El primer que vaig fer és anar als casals, en aquest casal del meu barri, a saludar, a presentar-me, a dir estic ací, i és el que estem fent. Ens hem reunit ja amb més de 300 agents festius diferents, moltíssima gent a la qual mai s'havia escoltat, gent com per exemple la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Les bandes de música són fonamentals a la nostra festa i mai se'ls havia escoltat. Reunions com, per exemple, les que hem fet amb els pirotècnics, reunir a 23 pirotècnics en una mateixa sala, després passar-los una enquesta per a recollir el seu feedback. És una regidoria complicada i complexa, i això ja és la primera cosa que em van dir, de fet, els propis regidors que ara estan en l'oposició, en els quals la relació personal sempre ha sigut bona. És una regidoria complicada, però és una regidoria també complicada perquè al final estem gestionant sentiments, òbviament, i les festes són sentiments, i per la qual cosa sempre poden haver sentiments contraposats. Però és una regidoria també molt bonica, perquè efectivament per a la gent que tenim en el cor les nostres festes, tindrà l'oportunitat de treballar en elles, i en l'objectiu que siguin una oportunitat i no un problema. La veritat és que fa molt de comboi i és tot un repte. El que passa és que és cert que, en aquest sentit, crec que n'hi ha hagut un canvi polític històric en la ciutat, i efectivament, per desgràcia, la gent que està en l'oposició, sobretot el Partit Popular, que després de 24 anys de majoria absoluta ara se veuen en l'oposició, crec que d'alguna manera estan tractant de traslladar la tensió política i la tensió emocional a l'àmbit de les festes, i això és molt delicat i, en la meva opinió, prou irresponsable, perquè crec que la festa ha de ser un àmbit de concòrdia, de trobada, un àmbit en el que hem de fer pinya, i aquesta és la meva pretensió, i això va tractar de ser durant els pròxims, com a mínim, els pròxims 4 anys. N'hi ha més de 65 festes a la ciutat, les quals totes elles composen possiblement el teixit festiu més important d'Europa. El nostre calendari és molt ric en festes, i la veritat és que jo crec que totes les festes que han passat per ací ja les coneixia, però òbviament no les coneixes en la profunditat en les que ara mateix tens l'oportunitat de fer-ho. Festes de carrer com per exemple les de Beato Gaspar, i festes com les de Sant Bull, la festa més antiga de la ciutat, són festes molt desconegudes per a molta gent. No és un problema d'estar o no estar en aquestes festes, jo ho he dit sempre, vaig a estar. El problema és a on estar. Jo crec que és important acompanyar, estar al costat però no estar al mig, estar a un costat però no estar al centre d'aquestes festes. Com a representant públic que soc, ho soc de tots i totes, per tant de la gent que creu i de la gent que no creu, i crec que he de saber tindre aquesta situació de respecte cap a totes les sensibilitats, saber acompanyar aquestes festes, però també no disputar-li, parlant molt en plata, els pètals a la Mare de Déu o a la custòdia, com me fa la sensació que en altres ocasions les autoritats polítiques han fet, furtant-li un protagonisme. Jo no aniré darrere de la Mare de Déu, estaré a un costat, me generant respecte, com he anat moltíssims anys. És que a més, jo crec que la gent s'oblida que això no és... N'hi ha qui tracta de convertir-ho en una espècie d'anticlericalisme o de persecució de l'esperit religiós. No, jo he sigut catequista, he sigut monitor júnior, he anat moltíssims anys a veure la Mare de Déu, he matinat per a veure la missa d'infants, m'he quedat a veure la descoberta, i ho continuaré fent com a particular, perquè una cosa són les creences i els sentiments personals que tenim les persones, i una altra cosa és la funció representativa que tenim els regidors com a representants institucionals. Jo crec que és una cosa en la qual cap la diferència, i que és una diferència prou lògica. He anat ja a moltes processons durant aquests 6 mesos, he anat com a públic, participant d'una manera respectuosa, i fins i tot en alguns casos alguna romeria, i no crec que n'hi hagi tampoc, com dic, una controvèrsia real en el carrer a propòsit d'això. Jo crec que n'hi ha hagut especialment aquests 24 anys, i tampoc no ve de nou, en altres moments històrics, altres règims també ho han fet, n'hi ha hagut un abús per part dels representants institucionals d'aquest palio, d'aquesta cobertura bajo palio que donaven les festes religioses, i a mi això no m'agrada, me genera incomoditat, perquè crec, i a més crec que a molts cristians també, crec que a molts cristians es genera incomoditat de veure com se realitza aquest abús, precisament. Jo, amb tot el màxim respecte, participaré de públic, com participen la gran majoria de la gent.
No crec que... Perquè a més, és que efectivament crec que n'hi ha hagut anys en què aquesta presència ha sigut obscena i en els quals realment la senyora Barbera, per exemple, ha tractat de disputar-li els pètals i els aplaudiments als que són els protagonistes realment d'aquestes festes, i això este govern no ho farà. A mi el que me molesta és que hi hagi alguna gent que estiga aprofitant d'aquest terreny per a fer crispació i a més des de la mentira i des de la intoxicació. Això és especialment greu, no? Ja vaig haver de fer un post recull de totes aquestes mentires i troles que s'havien dit, que se van dir, és que se van dir que anàvem a prohibir la frena, se van dir que anàvem a portar les falles fora de la ciutat, que anàvem a rebaixar el calendari pirotècnic, que no anàvem a fer de nou mascletaes. Se van dir moltes i autèntiques burrades i alguns encara se continuen dient. Que a mi el que més molesta de tot és saber de justificar el que diuen que he dit o diuen que he fet, no el que he fet, perquè en el que he fet crec profundament, a més està en un programa electoral que està respaldat per la ciutadania, perquè coneixien, a més jo crec que tot el món en això coincidia que el nostre programa electoral relatiu a les festes, en aquest cas el de Compromís, era el més extens i el més complet i més detallat, per la qual cosa ara el que estem fent és posar-lo en pràctica. No se pot convocar a 380 persones a un lloc en el que caben 115. Això és una irresponsabilitat, perquè a més estàs posant en joc la vida de les persones, perquè hi ha un pla d'emergència en què no té que passar mai res, òbviament, però si passa, passa. I aquest pla d'emergència diu que caben 112 persones. Això, el que caldrà preguntar-li és el que ha estat convocant durant X anys, 24 anys o 20 anys, a la gent en aquest lloc. Per què ho feien? Possiblement per no haver d'explicar una decisió impopular, preferien posar en risc a la gent i d'alguna manera donar la raó, no? Jo crec que no, jo crec que ara mateix no només estem en un lloc segur i legal, sinó a més estem en un lloc còmode, el Palau de la Música, un lloc digne en el que la gent pot arribar i trobar-se gent, en el que la gent pot aparcar, que n'hi ha aire condicionat suficient. És que venim d'escenes, i com l'any passat me comentaven, per exemple, que en l'assemblea de Nadal se va desmaiar una persona i la van treure en ambulància. I hem vist assemblees en les quals la gent està apretadíssima, de peu, un president de falla cego està sentat en terra perquè no tenia on sentar-se, moltíssima gent que no ve ni tan sols perquè sap que no va trobar lloc, i aquesta és la polèmica. Aquest és un cas en el qual s'ha mentit i s'ha intoxicat i d'alguna manera s'ha tractat d'utilitzar també sentiments per a polititzar la festa, i polititzar la festa en concret en contra del nou govern, de qui ostentem ara mateix per legitimitat democràtica les institucions. Però la polèmica té un inici i és senzillament que mirant el llibre Faller, i si el mireu revisareu per exemple que efectivament el llibre Faller ha canviat molt en els temps, i una fallera major com Kovacic, per exemple, no va tindre versos. En els anys 80 n'hi ha alguns anys en els que no n'hi ha versos. Després durant molts anys s'escriu Donís Martín. Després, com que n'hi ha controvèrsia al respecte de que sempre siga Donís Martín, un regidor decidís, crec que són fa 7 anys, que siga vincular el llibre oficial Faller al guanyador dels versos d'un concurs de l'Honorat Penal, que és una entitat privada. I ara mateix el que arriba és un altre equip en el qual jo consensue, escolte a la gent de la delegació de publicacions, a la gent de cultura al respecte, i arribem a la conclusió de que el millor és que enguany la fallera major no siga explicada a través dels ulls d'una altra persona, sinó que siga ella mateixa, que tinga protagonisme i salude al públic valencià. És a dir, que a partir d'ara donar un pas més en aquesta direcció, i igual que hem parlat que volem que la fallera major infantil, per exemple, puga parlar a la crida, que la pròpia fallera major puga parlar al món faller i a la societat valenciana en aquest llibre Faller. I aquesta és la decisió. A partir d'ahir hi ha gent que òbviament vol obrir la caixa de Pandora al respecte de la qüestió lingüística. I en aquesta qüestió lingüística nosaltres què diguem és: això és la regidoria de festes, en concret, o això és Junta Central Fallera. No és el lloc per a fer debats lingüístics, no és el lloc per a que hàgim de parlar de com s'ha d'escriure una cosa o com s'ha d'escriure una altra. El que sí que és el lloc és una institució que ha de velar pel compliment de les normes a les quals estem regits. I en aquest sentit, des de l'any 2001, si no m'enganya, en el reglament Faller, i a més
per unanimitat de tots els grups polítics i per indicació de la pròpia senyora alcaldessa Barberà, com és lògic, totes les institucions s'han de regir per la normativa oficial de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i queda explícitament marcat per petició de la senyora Barberà en el reglament Faller, no? Perquè efectivament aquesta polèmica tampoc no és nova, no me l'he inventat jo ni tampoc se l'ha inventat la gent que l'ha tret ara, és una polèmica que ens ha fet perdre moltíssims esforços als valencians. I en aquest sentit el que diguem és molt clar, i a més ho diu molt clarament el reglament. La Junta Central Fallera, com a organisme oficial, ha de seguir la normativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en totes les seves publicacions. De fet, és que així és, en les pàgines web, en els folletos i també en el llibre oficial. Això no vol dir, com s'ha dit per altra banda, de manera interessada, intoxicada, que les falles puguen usar, escriure com estimen ells oportú, usant aquesta normativa o alguna altra, en aquest cas una normativa no oficial com la que la fa servir el Ratpenat. Tenen tot el meu respecte al respecte i tenen tota la legitimitat democràtica per a fer-ho, en tant que entitats privades a fer-ho. Junta Central Fallera no, Junta Central Fallera és un organisme oficial i com a tal ha de fer servir la normativa oficial. És que n'hi ha moltíssimes sentències al respecte, perquè aquest problema no s'ha donat només així, s'ha donat en molts altres llocs i això ha generat molta controvèrsia. Però jo voldria resumir-ho en una frase. Junta Central Fallera o l'Assemblea de Presidents o les falles no és el lloc per a fer debats lingüístics. Per això n'hi ha institucions reglamentàries que estan en l'Estatut per a fer-ho. I per tant tampoc no és aquest el lloc per a qüestionar l'Estatut d'autonomia. No se pot vindre a transportar aquesta tensió política i lingüística a l'àmbit de la festa, perquè això és sobrecarregar sobre ella i tractar de generar crispació i dividir. Jo com a institució tinc molt clar que el que he de fer i és seguir aquest manament que ve des de l'Estatut. I mira que a mi hi ha coses en l'Estatut que pareixen millorables. Per exemple, jo soc més de les comarques més que de les províncies, per exemple, però això és la meva opinió personal. I jo la puc sostindre en el meu àmbit i en l'àmbit polític lluitar per ella, però en el món faller he d'acatar aquest estatut per complet i per tant Junta Central Fallera també. Les falles, cadascú té llibertat per a fer el que vulgui. Jo crec que efectivament ara és un moment en què hem de fer pinya i n'hi ha coses com per exemple com aquesta catalogació, declaració de les falles com a UNESCO que no pertany a un equip de govern, ni a l'altre, ni el que ve, ni el que vindrà, ni a l'anterior, pertany al món faller, pertany a tots. És cert que ara em toca a nosaltres gestionar aquest moment sobretot d'explicar aquesta candidatura, explicar els valors que comporta i ho estem fent amb la màxima passió perquè creiem en ella. Ara mateix és el moment d'unir esforços i aconseguir això. Ho estem tractant de fer no només entre el món faller, sinó també en la resta de la societat valenciana. La Festa de les Falles és la festa gran de València. També hem de treballar per a millorar la seva percepció i d'alguna manera també derribar totes les barreres imaginàries que té la Festa de les Falles per a dir-li a tota València completa, sencera, esta és la vostra festa, sentiu-vos orgullosos d'ella. I jo ho dic i m'emociona perquè realment ho crec i crec que tenim és la part més positiva del nostre treball, aconseguir explicar això. I per això volem fer servir mecanismes com per exemple aquest pla d'impacte econòmic. I aquest és el treball que estem fent. Què volen aconseguir aquestes polèmiques interessades? Tapar aquest treball. Però no ho van aconseguir perquè anem a continuar treballant i a més amb la complicitat de moltíssima gent que quan vas al casal, quan te troben pel carrer, quan t'envien un Facebook, un Twitter, ho valoren i ho agraeixen. El que desitja és que tinguem l'oportunitat de reobrir Ràdio Televisió Valenciana. Crec que els valencians mereixem tindre un mitjà de comunicació propi, que ens parli en valencià, que sigui una finestra també al món per a seguir-nos. I per tant, mai m'he amagat al respecte. Però ara estic parlant d'una altra cosa, que efectivament és una cobertura a nivell estatal de tota Espanya i fins i tot internacional. I jo vull que, igual que si en València podem veure els Sant Fermins, podem veure el Chupinazo o els Encierros, també en Pamplona, en Madrid, en Santiago de Compostela o en Santiago de Chile, puguem veure i viure el que és una crida. Les falles mereixen un tracte just en la televisió. Jo crec que és un sentiment compartit per moltíssims, per la immensa majoria dels valencians, que existís aquest deute en la festa i que d'alguna manera l'hem de saldar. I si no és Televisió Espanyola, que és una televisió pública estatal que està per això, per donar suport a la cultura general de tot l'Estat, buscarem altres portes, buscarem televisions privades o buscarem altres mecanismes, però les falles s'ho mereixen, i enguany especialment. Sí que volem que siga realment una crida a tot el món per explicar l'essència de la festa i que el protagonisme siga faller,
siga faller i no siga polític, no? Jo crec que tots recordem, l'any passat va ser, bueno, per circumstàncies molt tristes, que tots recordem, va ser molt més conegut el discurs o el no discurs de l'alcaldessa que el discurs d'Estefania, no? De la Fallera Major. I això és el que nosaltres volem evitar que passi. Al llarg de la història s'han vist també episodis sempre molt controvertits per l'excessiu protagonisme polític dels representants polítics. No descarte que digui alguna paraula, possiblement crec que siga fins i tot just i interessant que l'alcalde de València pugui adreçar alguna paraula, però més que si dirà o no dirà, serà el que dirà i com ho dirà. Jo crec que això marcarà una diferència molt significativa, no només en l'any passat, l'any del Caloret, sinó en la trajectòria anterior completa. Jo crec que han de ser paraules molt mesurades, molt breus i molt protocolàries, perquè aquest dia aquí la gent de baix, i jo com a faller de base, quan he anat sempre he anat a escoltar a veure què es diu, que ens diu la nostra Fallera Major. El propi balcó, per exemple, també ha sigut un escenari un poc d'aquesta instrumentalització un poc obscena del poder. Ara mateix hi ha moltíssima gent, des que vam obrir les portes de l'Ajuntament, que va ser el primer que vam fer en aquest nou govern, que moltíssima gent ha entrat al balcó i diu «Ai, soy el balcó de Rita», perquè han associat aquest balcó a ella i a la gent que amb el carnet en la boca podien entrar a aquest balcó. I ara no cal un carnet en la boca per entrar. Ara qualsevol persona pot entrar. Òbviament, en Falles serà complicat que tot el món que vulgui entrar pugui entrar a una mascleta, però anem a treballar també, fins i tot, per ampliar la gent que pugui entrar i no calga un carnet o ser amiguito de, o enxufat de... Però hem de saber quin és el nostre lloc i saber atorgar-li el protagonisme cada vegada a qui s'ho mereix i no voler disputar-li aquest protagonisme als que són realment els protagonistes. Jo crec que això, els últims 24 anys, no s'ha fet. Els últims 24 anys s'ha tractat moltes vegades d'això, de ser més Fallera Major que la Fallera Major, el xiquet del bateig, la nòvia en la boda, i bueno, no se pot sempre. No sabem encara si serà per sorteig, com serà, però estem buscant un mecanisme, efectivament, perquè les Falles de València puguen, sobretot de l'1 al 15, perquè el 15 al 19 també se van a Fallera i volem estar cadascú en el seu casal, que jo trobaré a faltar prou, anem a treballar per això, perquè realment no siguen... Sempre hem de tindre convidats protocolaris. Jo crec que la ciutat de València aquests dies també hem de fer... hem de tirar un poc de balcó per a convidar des del València Club de Futbol, el València Bàsquet, el Llevant, equips femenins esportius, que estaria molt bé també que pujaren, convidats de fora, que vinguen, però que aquest protagonisme, en la mesura de les possibilitats, siga per als propis fallers i falleres que puguen pujar a aquest balcó. La idea sempre ha sigut la mateixa, redistribuir i augmentar les ajudes, però fer-ho en un calendari que siga més còmode per a que les falles a meitat d'exercici no se vegin afectades, i en tot cas aquesta redistribució passa per posar més diners des de la regidoria, anem a ficar més diners, anem a arribar a més fronts, qüestions com per exemple les bandes de música, que mai han tingut una ajuda econòmica i que són fonamentals en la nostra festa, o la pólvora, la pirotècnia, que també per molts problemes legals cada vegada està en perill d'extinció, tinguin incentius positius per a fer-ho. Per tant, aquesta és la idea, i la idea és, enguany ja comencem en una ciutat de transició, en una ajuda nova per a les bandes de música i una ajuda per a la cooperació entre falles per a fer verbenes de Sant Joan, perquè pensem que això és important, perquè redueix, d'una banda redueix l'impacte, les molèsties que generem, òbviament, no és el mateix 3 verbenes que una, i no és el mateix tampoc 3 discomòbils que una verbena, que és un poc també el que volem promoure. I aquesta cooperació entre les falles, precisament per a que trobem mecanismes de participació entre elles, interrelació. Jo és que he sigut així. Jo ara temporalment treballo en l'Ajuntament, no sé si seran 4, 8, 12, no crec que molt més, o igual moltíssim menys, no ho sé. Però jo era així i per tant no entenc per què de canviar. És a dir, per a mi les xarxes socials és una manera de comunicar-se amb la gent, comunicar-se amb els meus amics, amb gent que no conec però que em puc divertir en ells, que puc fer un diàleg, que puc xerrar, que puc conèixer altres opinions. I jo crec que tots els representants polítics és important que utilitzem això, per a tindre un contacte complementari al de xafar carrer, però al final les xarxes socials no és tecnologia, és humanitat. És utilitzar
simplement la tecnologia per a contactar amb més humans. No? Coses més immediates, la primera és el que hem fet en Nadal, per exemple, no? Que és descentralitzar el que és el Nadal, que el Nadal arribi també als barris, que no només siga en el centre, que és important, i a més hem duplicat, perquè ara hi ha la plaça de l'Ajuntament i la plaça de la Reina com a grans centres d'ambientació nadalenca, i jo este cap de setmana passava pel carrer i era impressionant. No? A banda d'això, hem posat arbres en els 6 dels centres històrics que té aquesta ciutat i anem a fer concerts de Nadales i ambientació en molts barris. No? Després immediatament ve la celebració de les campanades. La primera vegada que València celebrarà de manera oficial en la plaça de l'Ajuntament una festa, o en aquest cas una celebració de campanades, no? Perquè en DJs al balcó, una festa que serà una celebració prou moderna, en pirotècnia i en llum, una manera de, com ho fa qualsevol ciutat del món que diu hola al nou any i que fins ara València no ho feia. No? I també pensem que és una manera també d'animar a la gent a que se quede en València en cap d'any i, per què no, que vinga a València a cap d'any. Després està també Expo Jove, que enguany estem apostant molt per tematitzar-ho, que siga una festa temàtica dedicada a la ciència, als xiquets, consolidar aquest públic infantil, però també als joves, obrint el públic. N'hi ha moltíssimes coses que s'estan treballant en aquest sentit. Jo convido a la gent que vagi, però estic convençut que fins i tot els pares s'ho van a passar molt bé. No n'hi ha grans canvis. Al final és una constel·lació de xicotetes coses, de xicotetes millores que volem fer, no? I jo crec que s'hem d'atrevir a millorar. Per què no? Per què no hem de millorar? Si una cosa està bé, pensem si se pot fer millor. Si una cosa està molt bé i no se pot millorar, no s'ha de tocar mai. Però si una cosa som conscients tots que se pot millorar, jo crec que hem de ser suficientment valents com per a millorar-la. I si a més el primer any no s'acaba de fer tot bé, el següent hi serà millor. No? Jo crec que aquest aport, si haguem tingut aquest aport, encara estaríem en la historieta velleta, no? I les falles, per exemple, no? Estaríem recollint la tapa del comú i ahí s'haguera quedat. Igual haguera estat bé, però no haguem descobert el que ha vingut després. No? En aquest sentit, les tradicions sempre anem a ser molt respectuosos amb elles, però jo crec que n'hi ha també xicotetes millores que puguen generar d'alguna manera això, un nou escenari i que estic convençut que sempre serà, òbviament, per a millor.